Un col·lectiu, ja que parlem de col·lectius que s'han organitzat, si parlem d'aquest últim any no ens podem oblidar del col·lectiu d'Indignats, aquí a Sant Vicenç dels Horts, un col·lectiu important, i després parlarem també del projecte de ciutat que hi ha per part de cada representant polític cap a on ha d'anar Sant Vicenç dels Horts. En tot cas, el representant popular pot aprofitar els dos minuts que hi ha ara per parlar del col·lectiu Indignats per també fer una rèplica d'ella. Ara el torn de preguntes anirà del PSC fins al Partit Popular, però per avisar, perquè fa senyes el senyor Palafolla que vol contestar, aprofiti els dos minuts que té del tema Indignats per també rebatre, que a més està lligat aquest tema al que li han dit. Comencem un altre cop. Ara, com valoreu la força o el paper que ha tingut el col·lectiu, l'Assemblea d'Indignats aquí a Sant Vicenç dels Horts? Comencem pel PSC. Bé, a nivell d'aquí, ja es va manifestar nosaltres en les reunions que hem tingut amb ells, que tenen tot el nostre respecte i el nostre apoyo. Crec que aquí a nivell de Sant Vicenç dels Horts han mantingut aquest caliu que va començar el 15 de maig de fa un any, que es va celebrar, però a nivell, per exemple, tant a nivell de Catalunya com a nivell del nivell estatal, aquest caliu que havia, jo crec que ha baixat substancialment, vale? Motius, jo crec que hi ha milions, possiblement perquè al final, quan algú està reivindicant coses i no aconsegueix al final les coses, també la gent, a veure, no té aquestes motivacions que podien tenir si van aconseguint algunes coses, no? Però jo dic, reafirmo el tema, no? La gent de Sant Vicenç jo crec que està participant molt, se li té que donar l'apoyo, perquè en relació als altres col·lectius estan tirant les coses cap endavant i tenim que continuar en aquest sentit apoyant-los, perquè el que s'estan manifestant en general són el tema de les retallades de sanitat, el tema de les retallades d'ensenyament, o sigui, en contra d'aquest tipus d'actuacions, i que, per tant, recolzem totalment aquest tipus de mobilitzacions dels indignats d'aquí de Sant Vicenç. La portaveu de Junts, Imma Prat. Sí, respecte al tema de l'Assemblea d'Indignats, val a dir que des de Junts per Sant Vicenç compartim bona part del fons, compartim bona part del discurs i bona part dels plantejaments. No sempre hem compartit o no sempre compartim la forma, la manera de fer públic aquest rebuig o aquesta reivindicació. Sí que és cert que en aquest any de feina dels indignats, perquè han fet una feina, i una feina bona de carrer, i una feina bona d'informar, i una feina bona de, doncs, de diàleg amb les persones que s'hi han apropat, val a dir que en aquest any de feina, doncs, la relació entre Junts per Sant Vicenç, en aquest cas jo crec que entre el govern de Sant Vicenç i el col·lectiu d'indignats, s'ha anat polint molt, s'ha anat millorant molt, justament perquè hem arribat també al consens fins i tot en el moment de no estar d'acord. Fins i tot quan no hem estat d'acord en la forma de fer alguna cosa, ens hem entès que cadascú està en un punt diferent, cadascú té una manera diferent de fer o de dir les coses, i ens hem respectat. Quan arribes a aquest respecte, a aquest diàleg, a aquesta voluntat d'entesa, doncs les coses són molt fàcils. En el cas del moviment d'indignats, a més, fa poc vam poder-nos acompanyar mútuament, representants del govern i representants del col·lectiu d'indignats, al Parlament, a lliurar unes signatures contra les retallades. Aquell gest, que va ser simbòlic, el que buscava era el toc d'atenció dels parlamentaris, doncs també va permetre visionar, doncs, que no estem tan lluny els uns dels altres, que al capdavall tots estem treballant pel bé col·lectiu, pel bé comú, i que de vegades, si no trobem el punt de trobada, s'han de buscar altres camins per arribar al mateix punt. En aquest sentit, jo crec que també penso que el moviment col·lectiu fora de Sant Vicenç no és el mateix que hi havia, però amb aquestes coses és normal que passi. També s'ha de reconèixer que moltes de les persones que formen part del moviment d'indignats de Sant Vicenç no han sortit del no-res. Són persones que fa molts anys que es mouen per altres moviments reivindicatius. Són persones implicades, persones que tenen ganes de participar en la vida del poble i que demostren un gran compromís i una gran generositat. Una altra cosa, repeteixo, és que estiguis d'acord o no en la manera de dir les coses o de fer, però que són persones encomiables pel fet que són generoses i compromeses. Dificultat a l'hora d'estar d'acord o no, perquè recordem que és un col·lectiu que posa en dubte el sistema. Per tant, aquí hi ha una diferència evident entre els partits polítics i el col·lectiu d'indignats a la qual feia referència la senyora Imma Prat. La senyora Mercè Andreu.
Bé, Iniciativa està totalment d'acord amb tots els grups aquests que han sortit del 15M, però ja, jo no parlo ja tant del de Sant Vicenç, sinó el moviment aquest. És un moviment que jo penso que ha sortit a partir per fer un toc d'atenció, de dir que les coses tenien que canviar i que els polítics tenen que canviar i tenen de canviar de fer de determinades polítiques i de fer-les d'una manera diferent. I això es va sortir a Plaça Catalunya, Barcelona, ha sortit allò i ha sortit aquí a Sant Vicenç, perquè tot arreu hi havia gent que el que volien dir és: senyors, no estem d'acord d'aquesta manera com s'estan fent les coses. Aquí a Sant Vicenç també hi ha estat. Jo, una cosa a favor de tot aquest moviment del 15M és, per exemple, la quantitat de gent jove que hi ha en la majoria de llocs, no? Que sí que hi ha molta gent que està fent, sobretot aquí a Sant Vicenç, que ja fa un treball polític des de fa molts anys, però hi ha gent que no es via, que era una mica apolític, no? Llavors, pues, tot aquest moviment bueno, ha fet que es mogui, que reclami, que reivindiqui, i jo penso que és un toc d'atenció de cara als polítics. El temps ha canviat, la manera de fer política s'ha de canviar, i els polítics hem d'entendre aquest moviment com un allò de que hi ha coses que no es fan bé i les hem de intentar millorar. No només joves, no? Aquí a Sant Vicenç també hem vist aquesta coordinació entre persones adultes i adolescents fins i tot, no? Cati Mestres. Sí, és un moviment que respecto, que hem de pensar que aquest moviment va començar a Madrid, a la Plaça del Sol, i allà no hi havia cap retallada. Per tant, aquest moviment, en el fons, el que era un toc als polítics, un toc a la banca. Aquí s'hi ha ajuntat les retallades, però pensem que va començar a Madrid i allà de retallades fins ara encara no n'hi ha hagut. Tinguem-ho clar, això també. El respecto, és una gent que té uns ideals, que treballa per aquests ideals, i que, bueno, m'he reunit diverses vegades junt amb el govern amb ells, i que ens podem respectar mútuament. A vegades jo no m'he sentit tan respectada, no?, per ser del partit que era, no? Però, bueno, jo accepto les seves crítiques i ja està, no? Vull dir, i els admiro, perquè durant un any han sigut capaços de mantenir aquesta flama a Sant Vicenç, no? El senyor Palafoll. Doncs amb el tema d'indignats, en principi nosaltres el que tenim és respecte per totes aquestes persones, no?, que veiem que és una de les veus més fortes que ha sortit en els últims temps, i també directament ens veiem reflectats com a indignats, també podem ser partícipes, no? El que no participem és amb els tipus antisistema, això no, de cap manera no podem estar al costat d'ells, no? Però vostè està indignat. Jo estic indignat. O sigui, la indignació comença en el moment que tu ja tens por per no poder, doncs, pagar el col·legi del teu fill, o el menjador, o perds la feina, o la sanitat tampoc saps si t'atendran correctament. Aquesta ja és la por que comença, i per aquesta raó pot perdre la casa, com molta gent està perdent. Això indigna el que li passa, i més el que ho veu també. Jo, per aquesta part, jo recolzo els indignats. Ara, tot aquest altra banda que diguéssim, s'està aprofitant d'aquesta veu del poble, doncs jo no el recolzo. Jo recolzo la part més, diguéssim, normal, i que és la que patim tots cada dia, no? Recte final del programa 5 bandes. Jo crec que per ser el primer ens podríem allargar fins i tot una miqueta més enllà de les 8, no massa més, però sí que m'agradaria, abans de passar a l'altre tema, si el volen tractar, i si no, no passa res, el col·lectiu d'indignats, quan protesta, de vegades té o pot tenir la sensació de que ja per moltes manifestacions que es facin no es farà res. Des del punt de vista dels polítics, teniu en compte, a nivell local, parlem ja, dintre de l'àmbit local, aquest col·lectiu, quan preneu decisions, O és una cosa que el valoreu com qualsevol altre grup que pugui haver a Sant Vicenç? Comencem, em sembla que era el senyor Carles Schaffer, del PSC. Home, com gestió de govern no podem fer, perquè no estem al govern. O sigui, I també si penseu que des de Madrid, des d'Europa, es té en compte aquest tipus de reivindicacions. Jo, des de l'oposició, aquí, jo crec que moltes de les coses, i amb les reunions que hem tingut, s'han fet les aportacions per intentar canalitzar alguna de les
propostes que han fet i que lògicament estem amb algunes totalment d'acord. Amb els altres temes, clar, aquest tipus de reivindicacions hi ha algunes que sí que poden ser assumibles, no exclusivament a nivell de l'equip de govern local. El que passa que hi ha unes altres que no són equip de l'equip de govern local, sinó, clar, estàs enrenant, anem a dir, temes generals de retallades que no afecten exclusivament a nivell de Sant Vicenç que pugui fer alguna cosa a l'Ajuntament, sinó que té que ser o a nivell de Generalitat o a nivell del govern estatal. Això les apoyem incondicionalment, però lògicament fins ahir podem fer, o recollirem les firmes o farem la recollida, anem a dir, de les ILPs per intentar introduir-les i perquè es debati dintre dels parlaments i que lògicament puguin al millor rectificar o requalificar el que s'està fent, no? Aquestes són les aportacions que podem fer en l'àmbit nostre, que és on podem fer aquestes aportacions nostres. Sobretot per la imatge del polític, se senten interpel·lats quan fan aquesta crítica tan negativa de la imatge del polític al col·lectiu d'indignats, senyora Imma Prat? Primer responc la pregunta anterior. Exacte. La pregunta anterior, com a partit dins de l'equip de govern, jo podria dir que sí, els tenim en compte a l'hora de prendre decisions. Sí, absolutament. No vol dir ni molt menys que prenguem sempre la decisió que els agradi. Però sí, es tenen en compte. De fet, es tenen tant en compte que estem dedicant una estona important del programa a parlar d'ells, cosa que vol dir la importància que donem a aquest col·lectiu. Potser de vegades perquè ens sentim reflectits en moltes crítiques, potser de vegades perquè no ens agraden les crítiques, perquè, i ara enllaço amb la segona pregunta que deies, ens molesta, almenys parlo personalment i segurament en nom dels companys de Junts per Sant Vicenç, ens molesta d'una forma entusiasta que posin els polítics tots en el mateix sac, perquè és obvi que compartim, segurament tots els que estem aquí avui en aquesta tertúlia, compartim una crítica important als polítics que fan ús corrupte del seu càrrec, que fan ús fraudulent del seu càrrec, però en canvi sabem el que és arremangar-nos tots els que som aquí i trepitjar el carrer i saber quins són els problemes de la gent i el que diem de vegades en la nostra, en l'argot aquest, estar a les trinxeres. Nosaltres ho sabem, ho coneixem, treballem tant des de l'oposició com des del govern. Els que som aquí, excepte el company Humbert, hem provat tot, oposició i govern, per tant sabem perfectament el que és treballar amb uns ideals, exactament igual que puguin estar fent ells ara en aquest moment, que treballen amb uns ideals. Per tant, no ens allunyem tant. Al final ells toquen la cosa pública, allò del concepte de la república, el concepte aquest polític de treballar la cosa pública, ells també l'estan fent, ells també són polítics. I aquí és on jo discrepo moltes vegades quan posen els polítics en el mateix sac. Ells també són polítics. El que passa que potser no són el tipus de polític que critiquen ells ni el tipus de polític que critiquem nosaltres. No són el polític corrupte ni el polític que no té ideals, però són el polític, la persona que treballa per la cosa pública. Aprenem coses avui, El senyor polític amb el Humbert Palafoll és indignat, ho hem descobert avui, i també hem descobert que els indignats són polítics. Senyora Mercè Andreu, endavant. És que a mi la pregunta aquesta de si nosaltres parlem molt del moviment dels indignats aquí a Sant Vicenç, com la importància que tenen, per mi en tenen moltíssima, per iniciativa en té molta, però també en té molta la comissió d'aturats que s'ha format ara. I jo no diferenciaria uns que tenen més importància que l'altre, o tot el moviment que està fent al voltant de l'ensenyament, que s'estan fent diferents assemblees i que, a més, aprofito perquè divendres hi haurà una manifestació que Sant Vicenç, de totes les escoles en contra de les retallades, que també és un moviment que està movent a molta gent i que també tenen, per nosaltres són molt importants. Vull dir que jo no diferenciaria tant, és que inclús arribaria a dir que per mi també és molt important un president d'una associació de veïns que vingui a portar un tema de la seva associació, del seu barri, que sigui important. Vull dir que jo penso que la importància jo li dono la mateixa que a tots, a qualsevol grup que reivindica coses que
creuen coses, que treballen coses, que a més les treballa i les defensa, no? I llavors per mi són importants igual. En quant a discrepar en algun moment amb aquest grup, jo puc discrepar amb el tema de que ells en molts moments se senten molt apolítics, no? I jo sóc una persona que tota la vida m'he mogut en política i que a mi jo vull canviar aquesta societat, però que jo penso que per canviar-la s'ha de fer des de la política. I com més gent, i sobretot dones, estiguem dintre de la política i estiguem a llocs de poder, doncs més fàcil podrem canviar, no? I més des d'un partit com el meu, que és de les esquerres. Llavors, amb això, jo em costa de lligar-me amb el grup d'indignats amb aquest tema. És on està aquesta frontera que comentàvem. Queden dos torns de rèplica, si volen utilitzar-lo. La senyora Cati Mestres, de Convergència i Unió. Sí, amb aquest punt que s'ha apuntat, que ells es diuen tan apolítics, potser sí que aquí és on hem tingut més enfrontament, no? De que ens posen a tots dintre del mateix sac. I per més que nosaltres els hi volem dir, escolta, nosaltres estem aquí treballant, no? Estem treballant per Sant Vicenç. No ens enriquim, no ens omplim les butxaques. Això és una de les coses que xoquem més. I tal com deia l'Humbert, jo en una conversa amb ells em deien que jo no tenia dret a estar indignada, no? Perquè era del partit que era. I jo els deia, però per què no puc ser indignada? Jo també estic indignada. Amb què estic indignada? Pues perquè els meus fills no tindran el que jo he tingut, no? No tindran les possibilitats de treball com jo he tingut, per tant jo també sóc una indignada, no? I llavors ells associen que jo no puc ser indignada perquè estic en un partit doncs, que per ells és de dretes, no? D'aquests que s'omplen les butxaques i totes aquestes coses. No saben distingir per mi la labor que estem fent nosaltres a l'Ajuntament, no? Que estem, bueno, sí que tenim un sou, però que és més voluntariat que res, i llavors ens posen a tots al mateix sac. I amb això sí que he tingut amb ells rifirrafes, però bueno, que s'han solventat, eh? Senyor Palafolle. Doncs jo, amb aquest tema, el que he entès al principi de la pregunta és quina força podien tenir doncs, a nivell local i a nivell a Catalunya i a l'estat d'Espanya. Doncs jo el que veig és que aquí, a nivell local, doncs, sí, tenen una representació i entenc que l'Ajuntament està fent un esforç doncs, per integrar aquestes demandes a el que són, m'imagino, els plens de govern, i debatre tot el que ells demanen, però jo sí el que diria és que a nivell nacional el que veig és que els indignats tenen força, però el que li faltaria seria una veu representant, que és la que políticament podria accedir doncs, a tot el que és la política normal que coneixem per no sortir del sistema, i aquesta veu podria tindre representació doncs, a tot arreu. Jo m'imagino que amb la força que té, si aquesta gent doncs, comencés a tindre uns representants legals, agafaria molta més força i amb una previsió d'unes eleccions i tot el que vindrà, doncs, crec que serà una força a tindre en compte. Una solució que em fa l'efecte no arribarà a bon port perquè aquest col·lectiu, per definició, no vol entrar amb el sistema polític. Ho veurem. Bueno.